El segon Congrés de l'Esport Català, impulsat per la Generalitat de Catalunya, la Unió de Consells Esportius i la Unió de Federacions Esportives de Catalunya, neix amb la voluntat de reflexionar sobre els canvis que han de permetre a l'esport esdevenir una estructura d'estat. En aquest procés de reflexió han participat els principals agents del sector a través de 4 comissions assessores, comissió directiva, comissió interdepartamental, comissió interinstitucional i parlamentària, i la Comissió d'Exsecretaris Generals de l'Esport. 5 comissions executives que s'han organitzat en grups de treball, que s'han trobat durant els mesos d'abril, maig i juny de 2015. Les 5 comissions executives creades han treballat en els següents àmbits. Activitat física, esport i salut. Formació i educació. Esport, turisme i empresa. Esport federat i alt rendiment. I la Comissió Territorial sobre els Clubs Catalans del Futur. Cadascuna d'aquestes comissions, després de diferents trobades de debat i reflexió, han extret unes conclusions referents al seu àmbit de treball, que seran el punt de partida per definir el model del nou país. La Comissió d'Activitat Física, Esport i Salut ha creat el lema del Triangle al Trapezi, una base sòlida per una societat més saludable. Un lema que deixa clar que Catalunya ha de treballar per evitar el sedentarisme i per allongar l'activitat física al llarg de la vida de les persones, a més de concebre l'esport com a eina terapèutica. Per això, cal una conselleria d'activitat física i esport, així com la creació d'un ens no governamental que esdevingui el paraigües del sector esportiu sense ànim de lucre, un registre d'entorns saludables on practicar l'esport i tenir un control de l'activitat física de cada individu, incloent aquesta informació a la carpeta personal de salut, entre d'altres. La Comissió de Formació i Educació ha fet propostes per fer de l'esport una eina educativa i un element present en totes les etapes formatives, a més de ressaltar la necessitat d'oferir formació específica sobre l'educació física en tots els graus universitaris d'educació i de col·laborar amb els mitjans de comunicació per difondre i promocionar els valors de l'esport. La Comissió d'Esport, Turisme i Empresa ha concebut l'esport com una oportunitat de dinamització econòmica i turística del país que ens ha de permetre projectar i consolidar la marca Catalunya Esport. En aquest model es protegirien les empreses catalanes, es promocionarien els productes propis, alhora que s'afavoriria l'organització d'actes esportius al país, facilitant els tràmits. L'esport aconseguiria així augmentar fins al 3% el seu pes en el PIB català. La Comissió d'Esport Federat i el Rendiment ha elaborat estratègies per donar suport a l'esport d'elit, l'esport femení, l'adaptat i el federat a Catalunya. Per això proposen garantir la conciliació de la vida formativa i professional de l'esport, buscar fórmules per incrementar la pràctica de l'esport femení, desenvolupar un nou model d'esport adaptat català i tenir un sistema únic reorganitzat de gestió del rendiment perquè el govern doni suport a la totalitat del cicle olímpic. I la Comissió Territorial ha treballat per construir i idear els clubs catalans del futur, uns clubs que hauran d'oferir activitats de qualitat i comprometre's i col·laborar amb les administracions per a promoure la salut, el benestar i la cohesió social. Al mateix temps que hauran de treballar de la mà de les escoles, ja siguin públiques, privades o concertades. En el futur del nou país, caldrà una nova legislació capaç d'afavorir i facilitar les bondats de l'activitat física i l'esport, i es reconeixerà amb el distintiu U les entitats que assoleixin uns índexs de qualitat. Una reflexió transversal compartida en totes les comissions de treball ha estat la necessitat de posar en valor el foment de l'esport femení, determinant una sèrie d'accions que fomentin la promoció de la pràctica fisicoesportiva entre la població femenina. Amb totes aquestes aportacions, s'han definit els principals reptes de país en l'àmbit esportiu, un resum de les quals s'han presentat en el segon Congrés de l'Esport Català i que es desenvoluparan a partir de l'acció legislativa i governamental que correspongui amb l'inici de la nova legislatura. Les dones i homes de l'esport català, estem preparats!